el Museu Nacional d'Art de Catalunya conserva més de 300.000 objectes a les seves col·leccions, però la majoria no són a l'exposició permanent, sinó en dipòsits de reserva. És un espai que té tanta importància com les sales d'exposició permanent, perquè ofereix la possibilitat de veure la totalitat o una bona part del fons i de les col·leccions que té el museu. Els objectes i obres que no són a les sales permanents, però, no es conserven en simples magatzems. Una reserva pretén ser un espai habilitat perquè pugui ser visitat i amb les seves peces a l'abast de tothom. I, per tant, és un espai ideal per poder-hi estudiar i per conèixer bé, des de totes les perspectives possibles. El MNAC, en tant que Museu Nacional, té oberta una línia de col·laboració i cessió d'obres amb altres museus de tot Catalunya. Es tracta que aquest fons, que s'intenta que sigui cada cop més conegut, doncs pugui ser també utilitzat per altres centres, per mitjà d'un sistema de dipòsits, no? Perquè passi a augmentar o a aclarir altres col·leccions d'altres museus. A més de tenir oberta la possibilitat de visites puntuals per a professionals i especialistes, el MNAC ofereix visites guiades per a grups als dipòsits de reserva.